Hola, què tal? Molt bon divendres. Hem començat aquest nou mes de maig i aquest pont llarg per moltes persones amb un temps variable. Aquesta nubulositat que anirà passant de cara als pròxims dies, un encadenament de diferents sistemes frontals que ens deixaran estones el cel blanquinós, el cel tupit, el cel força tapat a molts punts de la comarca, però de pluja ben poca, només algun ruixat puntual que ara tot seguit explicarem. Per tant, aquests núvols mitjans densos o opacs marcaran aquests pròxims dies. Fotografia que ens capta amb el seu des del centre nord de la comarca mirant cap a l'alta Garrotxa. Mapa de símbols de cara a aquest dissabte. El tarannàs el mateix, continuarà aquest ambient variable, tindrem escletxes i estones de sol, és veritat, però també tindrem intervals de núvols, núvols alts, núvols mitjans, que deixen el cel enterbolit, especialment a partir del migdia, quan a partir d'aleshores aniran creixent nuvolades d'evolució, especialment a les zones de muntanya de la comarca, que no descartem que amb el pas del migdia tarda puguin acabar descarregant algun ruixet tempesta cap al Banyà, cap a la Mare de Déu del Món, la zona de Llierca, les zones altes de Basalú o de Montcal, que es pugui desplaçar lleugerament fins a la vall del Fluvià a mesura que avanci la tarda. Per tant, algun nucli convectiu a aquestes zones altes del nord-est, Garrotxim, No descartem que alguna tempesta pugui ser localment forta, però insistim, són fenòmens puntuals a la resta de la comarca, nuvolades de tarda, cel enterbolit durant la tarda, vent de garbí del sud-oest i, sobretot, calor. Observi les temperatures màximes, 31 graus previstos a Basalú. Notarem sensació de xafogó perquè tindrem humitat a les capes mitges baixes troposfèriques que es barrejaran amb aquestes altes temperatures, per tant, un ambient carregat d'humitat i de calor. Temperatures màximes de 27 graus a Olot, a la Vall de Vianya, a les Planes d'Ostoles, 28 graus a Sant Joan les Fonts, a Santa Pau també, 29 graus a Montagut i precisament la calor bastant intensa o pràcticament estiuenca de la riba baixa del fluvià alimentarà o serà un mecanisme per engegar aquest mecanisme convectiu de les tempestes que els estem explicant que poden caure a la mare de Déu del món i zones pròximes. Si hi sembla, ens avancem. Diumenge disminueix el risc d'aquest ruixats o tempesta cap a l'extrem nord-est, però continuarem parlant d'aquests intervals de núvols, aquest ambient variable, que continuarà deixant estones al cel tapat, estones més escletxes de sol, algunes nuvolades de tarda que puguin continuar creixent a les zones de muntanya, per tant, un garbuix i una combinació important de nuvolositat amb el pas del dia, cel bastant canviant, i també aquestes nuvolades de tarda que deixaran l'ambient variable en aquestes zones de muntanya, i així ho hem simbolitzat especialment cap a l'Alta Garrotxa, i també cap a, la, cap a la vall de Vianya, cap a la vall d'en Bas, cap a la plana d'Olot a la tarda, el cel podria quedar bastant tapat d'aquests núvols mitjans, Opacs, que anomenem meteorològicament parlant. Per tant, diumenge, amb ulleres de sol intermitents, preparar aigua desat. A la resta de comarques de Girona, dissabte, un temps típic de la primavera, però amb temperatures d'estiu. Per tant, les temperatures seran molt, molt altes, màximes de 28 a 32 graus a molts municipis i a moltes comarques de la costa i del prelitoral, especialment a la riba del fluvià. 32 graus es poden assolir en alguns punts i precisament aquesta calor ajudarà a que creixin nubulades de tarda en zones de muntanya, el Pirineu, també l'Alt Empordà, i que puguin acabar descarregant, desembocant, amb alguns ruixats, amb algunes tronades cap al Cadí Moixeró, cap a la Collada de Toses, cap a la Vall de Ribes, també cap aquí a les Salines i a les Alberes Empordaneses podran caure alguns ruixats o xàfecs de mitja tarda. La resta, alguns intervals de núvols, cel enterbolit a la tarda, però sense possibilitat de precipitacions. La pròxima pròxima setmana com es presenta? Amb aquest tarannà de nubulositat i de calor. Temperatures que seguiran a la banda alta del termòmetre, intervals de núvols que seguiran afectant-nos, però amb poca pluja. Com a molt dimecres podria caure ja alguns ruixats, alguns ruixats cap al sud de la comarca. Ho anirem seguint al llarg de les pròximes edicions. De moment, aquest dissabte, una mica el mateix que avui, amb nubulades convectives de tarda i aquests ruixats i tempestes que hem explicat cap al nord-est muntanyós de la Garrotxa. Això és tot, que vagi bé fins demà.